Elegia a la Marina Alta, de Salvador Volufer. Que bonica estàs, Marina, vestida de verd i blau, amb perfums de mandarina, flairant-te la pell suau. Que bonic el cap la nau que corona els teus relleus, que gentils remors de veus musiten sorolls de pau, de compassos semibreus. No hi ha llavis com els teus humits amb rellent de mar i ungits amb nèctar dels déus que alenen ton sospirar. Que bonic sona el sonar quan ressona amb veu fraterna la teua llengua materna. I que estrany gruny el parlar d'aquell que la desgoverna. Ai, Marina sempiterna, seductora seducció, anhel d'avarícia externa que reclama destrucció. Entre els lloms del teu mongó i els clavills de la segària hi ha una línia imaginària remarcant cada mugró dels teus pits en lluminària. Per la fina indumentària del teu pubis virginal claregen en bonicària les cuixes de la marjal. I un empiri celestial de corpuscles de morella dibuixa en la granadella el secret més natural del teu candor de donzella. Unes purnes de centella de color angelical ressalten la meravella del teu cutis sensual. I una gruixa vegetal, formant brolls de pelucera, t'estufen la cabellera des de Bèrnia i el Xical a la vall de Gallinera. Ets estampa fetillera persuasiva i atraient quan t'adornen la pitera els regalls del riu bullent. Mes les bruixes d'un present prenyat d'especulació tan folrat de bastiment, despullant el medi ambient amb perversa perversió. Revestida en construcció ordida a cop de barrina, rebufes amb presumpció d'enganyosa disciplina. I que lletja estàs, Marina, recoberta de ciment, amb brials de serpentina, amb tangues de purpurina i amb aires de prepotent. Pinta en bastos un moment ple d'argúcies camuflades que remata un sentiment de memòries destrossades. Tens les gràcies maquillades de febril ostentació, amb les cames depilades, amb les cuixes asfaltades i amb bragues de formigó.